L'objectiu de les trobades és ajuntar flautistes de les màximes escoles possible. El que pretenem és fer una activitat excepcional una vegada a l'any en què els nanos sociabilitzen el fet de tocar aquest instrument. La flauta de bec, clar, és un instrument que el coneixem a l'escola, no? I tothom l'ha tocat a l'escola, o gairebé tothom. Llavors, clar, tothom quan sent a parlar de la flauta de bec, ah, ui, sí, que feia mal d'orella, no sé què. No, la flauta de bec és un instrument professional i es pot tocar, o sigui, tu pots fer una carrera de flauta de bec i t'hi pots dedicar. Avui en dia, dedicar-se a la flauta de bec és bàsicament dedicar-se a la docència de la flauta de bec. De concerts, no t'hi pots guanyar la vida a Catalunya. I falta relleu generacional en la docència. Els alumnes que entren, perquè, no perquè l'hagin triat, sinó perquè els hi ha tocat, o perquè és la manera d'entrar a l'escola, de vegades l'any següent la deixen i canvien d'instrument, però n'hi ha molts que no. La flauta de bec té 600 anys d'història. En realitat, és l'instrument que actualment s'ensenya en una escola de música a Catalunya i a Europa que té més repertori en quantitat d'anys. I per tant, si haguéssim de fer una fotografia del que ha significat Europa en els últims 600 anys a partir de la música, la podríem fer a través del cant, evidentment, i a través de la flauta de bec. Hi ha un quartet bàsic actualment, no a tot el llarg de la història ha estat igual, però actualment hi ha un quartet bàsic que és soprano, que és aquesta, que és la del col·le, diguem, la mida del col·le. Després n'hi ha una més gran, que és la contralt, que aquí valdria a la veu de dona més greu. Després hi ha la tenor, que aquí valdria la veu d'home més aguda. I després hi ha la baixa, que aquí valdria els baixos. Es pot tocar qualsevol música. O sigui, tu has de fer un arranjament i tocar-ho amb una mica de gràcia, clar, i una mica dintre de l'estil. Clar, hi ha estils que s'hi adapten millor i altres que no tant. Bé, això també s'ha de tenir en compte. Hi ha una cosa com molt, molt bàsica. No existeix el superior de flauta de bec a Catalunya. Ni l'ESMUC ni el Liceu tenen actualment ensenyaments de grau superior en flauta de bec. Si les institucions catalanes que han de formar els nous professionals de la flauta de bec no oferten aquesta titulació superior, no hi ha relleu. Els flautistes catalans que volen doncs, formar-se professionalment en aquest instrument doncs, han de marxar a Espanya o a Europa. Ja que som a Vilanova i la Geltrú, doncs voldria reivindicar la figura d'en Romà Escales, que és el degà de la flauta de bec a Catalunya, és el primer que la va posar en un conservatori a Catalunya, el primer que se'n va anar a estudiar a fora per aprendre aquest instrument que ningú sabia tocar, i per tant, doncs, en Romà Escales doncs, necessita un homenatge.